Molt bones a tothom, què tal, com va això? Benvinguts i benvingudes a aquest nou canal que es diu DIF en català i bàsicament és un nou projecte que tinc que consisteix en pujar vídeos parlant en català. Faré comentaris de llibres, faré comentaris de notícies, xistes, embarbussaments, qualsevol cosa que se'm passi pel cap, doncs jo ho comentaré aquí. Abans de res, vull fer una petita presentació, perquè potser alguna persona ja em coneixerà d'altres canals, però també pot ser que arribi una persona nova i digui «Ostres, i aquest tio qui és?» Llavors, jo em dic Daniel, soc de Valladolid, tinc 26 anys i des de fa 5 anys que visc aquí a Barcelona. Soc una persona molt curiosa i per això vaig aprendre català una mica més ràpid de lo habitual, no? Perquè jo des del principi ja tenia llibres com L'Advocat del Diable, La màgia de Rhonda Byrne, que és la dona que va escriure El secret. Això és un còmic de Bola de Drac, també en català. El 8 de Catherine Neville, aquest encara no l'he llegit perquè és un llibre que és una mica totxo i resulta que no he tingut temps i quan el vaig comprar em resultava una mica complicat, però al futur tinc el pensament de fer una bona lectura, de comentar-lo i ja veurem què tal surt. Les Cròniques de Nàrnia, aquest és el primer llibre que vaig llegir en català quan vaig arribar aquí, més o menys, i em va agradar, és un llibre traduït, o sigui que molts ja el coneixereu i a més em sembla que és un bestseller. No sé on és el límit, però si sé on no és un llibre de Joseph Agram. És un broker d'aquí de Barcelona que també es dedica a fer esports de llarga distància, Ironmans, Ultramans i aquest tipus de coses. I és un llibre de motivació, no? A mi em va agradar, és un llibre que també no és molt gruixut, però no sé, a mi m'agraden aquest tipus de llibres, com ja imaginareu, i interessant. Després tinc la trilogia del Senyor dels Anells, el primer llibre, el segon llibre i el tercer llibre. Aquests llibres encara els vaig començar a llegir fa uns dies, el primer llibre, però clar, no m'havia organitzat i començaré una altra vegada des del principi, a la Germandat de l'Anell, i són llibres que carreguen molt el cap, llavors hauria de posar-me mica en mica, tampoc fer-lo en una setmana, perquè això, hòstia, és un tio, l'escriptor, quan es posa a parlar del paisatge, potser per fer una descripció són 10 pàgines, llavors és complicat, no? I després, aquest que és el llibre que més m'ha agradat, L'Església del Mar, és un llibre que ja vaig llegir fa temps i ara ho estic tornant a llegir una altra vegada perquè tinc millor compressió lectora i a més és un llibre interessant. És un llibre que té segona part també, que són els héroes de la Terra, i de tant en tant comentaré llibres. N'hi ha algú, per exemple, aquest d'en Joseph sí que me'n recordo, però aquest hauria de fer-li una ullada perquè no me'n recordo molt bé de com anava la història. Ja fa 5 anys que el vaig llegir i la lectura, com tot, no sempre es queda al cap, no? Per això m'agrada tenir llibres en possessió, perquè de tant en tant, cada 4, 5, 6 anys, torno a llegir els llibres, perquè és que és impossible recordar-te de tot. El motiu principal pel que faig a aquest canal és per desenvolupar-me millor a l'hora de parlar en català i sobretot per ampliar una mica el rango de persones a les que puc arribar, no? Perquè amb l'altre canal sí que és veritat que tinc ja 1000 i pico seguidors, però de tant en tant he intentat pujar un vídeo en català i, clar, la gent, imagineu-vos, no? Algú de Mèxic o de Valladolid, que és la meva ciutat, no li interessa contingut en català, llavors volia fer una separació, els vídeos en castellà aniran a l'antic canal, al canal de sempre, el canal principal, i els vídeos en català aniran en aquest canal, que és el canal que dedicaré a aquesta llengua. Com no vull allargar molt més el vídeo, abans de finalitzar-lo, volia demanar-vos un favor. Si us agrada el projecte i us agradarien més vídeos en català, més vlogs parlant del que vosaltres vulgueu, podeu deixar aquí als comentaris «Ostres, Dif, doncs podries parlar sobre aquest tema o sobre aquesta cosa, sobre tal o sobre qual», no? I jo intentaria fer un vídeo.
doncs estaria bé que em donéssiu suport i féssiu una subscripció al canal. I també dir-vos que bueno, quan un comença un projecte nou, doncs sempre el suport de la gent ajuda, no?, a continuar, perquè moltes vegades, i a mi m'ha passat, que he començat projectes i, clar, com no tenia un suport ni una motivació, que al final és això, no?, tot va lligat, doncs sempre costa continuar i al final moltes vegades ho acabes deixant perquè dius, hòstia, és que ni estic motivat ni tinc ganes de continuar, no? Doncs jo això ho començo amb molta il·lusió, per ara sí que tinc algun vídeo sobretot de comentaris de llibres, però també, bueno, per ensenyar algun embarbussament, que tinc un parell que són interessants, i a més, doncs, contar algun xiste. Quan jo estava a la feina sempre hi havia alguna persona que em deia mira, et vaig a contar un xiste. I em contava xistes en català i resulta que són molt divertits, llavors podria dedicar algun vídeo també a això, no?, a fer riure, que sempre va bé. I ara sí que sí, un bon comiat, un petó per tothom i fins aviat! Adeu!